Hola, famílies, benvingudes a aquest nou capítol. I, bueno, ja veureu com avui aquest capítol estarà ple d'errors. I ara sí, dins capítol! Hola, Gabriel, què tal? Vas presentar ahir el treball de bicicletes? Era per ahir. Crec que sí, no? Que era per ahir, que era el divendres, l'últim dia. Buah, és que... Els profes envien... Sí, molta lletra en el correu i no... I em fa mandra llegir-ho i sempre, quan no ho miro del tot, sempre al final hi ha alguna cosa que no ho miro i em fa pal llegir tant, em fa pal. Hola, Jaume. A quina hora t'han dit que vindria a portar l'encàrrec del supermercat? Que vaig a fer el dinar i no tenim res. Ups. No he trucat. No he trucat. Em podries haver avisat tu també. Ja fa estona que veus que estic treballant. Em podries avisar tu o dir-li a Gabriel que m'ho digués. No ho tinc. Ai, i què més? Raquel, fondo cremat! Oh, ostres! Com és que ningú no m'ha dit res? Però si és que m'heu d'avisar! Marc, m'ha dit la mare que el terra està ple de sorra de la platja. Què? El terra, no et vas treure les bambes i està ple de sorra de la platja. Mira, 1. No està ple de sorra. I 2. Si ho estigués, la culpa seria de la mare. Pues perquè, si està ple de sorra de la platja i tant et molesta, avisa'm abans d'entrar. Si no m'avisa, la culpa no és meva, és seva per no avisar. És que la culpa és dels profes, no meva, perquè ens ho envien tard, ens ho envien en poc temps i, a més, que no ens ho recorden, saps? Que teniu d'aquí 2 dies i heu d'enviar aquest treball. Mira, just, estava a punt de trucar, que ve el Marc i em demana que li ensenyi a fer els deures. Just en aquell moment. Acabo de fer els deures i he pensat, ostres, tenia que fer alguna cosa, i em truca l'apartament. M'ha tingut mitja hora al telèfon. És que... No sé, així no puc. Apaga el foc, sisplau, apaga el foc! Ostres, porto tot el matí aquí, pendenta de si Gabriel ha fet o no, ha entregat o no el treball a temps. Acabo d'escombrar un munt de sorra per tota la casa, que jo no sé què ha passat, que està plena de sorra. I a sobre he hagut de pensar què feia de dinar, perquè no ha arribat la comanda del supermercat, i és que... No, clar, pues se m'ha oblidat. Saps què m'ha passat? Just. Vaig arribar de la platja i vaig dir... Oh, quina gana tinc. I vaig anar corrents a menjar. I quan vaig acabar de menjar, pues, a sobre tenia la meva sèrie preferida. I vaig dir... Bueno, si de cas ja després ho trec i ara veig la sèrie. Vaig veure la sèrie i després em van trucar i bueno, al final es va fer tard, em vaig oblidar i al final es va quedar ja la sort. La culpa és meva... No em concentro, no em surt res bé, aquest curs no, és molt difícil i no se'm dona res bé i no ho veig impossible. No, una altra vegada no. No, és que sempre em passa el mateix. Jo no em puc encarregar d'això, jo sóc un desastre per aquestes coses. Jo no tinc memòria per això, no tinc cap, no me'n recordo mai i ara estem sense menjar. I altre cop ens quedem sense poder cuinar res. És un rotllo. No, jo això no és per mi. Apaga el foc, sisplau, apaga el foc! Uf. Quin desastre! Quin desastre! No sé què dinarem, si és que... Ara què els hi poso? Ara què els hi poso? Sempre em passa el mateix, de veritat, és que no em puc encarregar de res, no em puc encarregar de res. Jolín, sempre em passa el mateix, és que no me'n recordo i a més mai se'm queden les coses. Jolín. És que sóc burro, mai se'm queda, sempre em passa el mateix. Vale, m'he organitzat malament, no tornarà a passar més. M'haig d'organitzar millor perquè no em torni a passar això. Perdó, se m'ha passat totalment. M'he ficat a fer la feina i sabia que se'm passaria. Escolta'm, m'escapo a comprar alguna cosa ràpid, segur que encara tenim alguna cosa oberta, i a partir d'ara em poso alguna senyal, l'alarma, el mòbil, perquè me'n recordi, perquè si no se m'oblidarà i no se'm pot oblidar més. Perdona. Apaga el foc, sisplau, apaga el foc!
Ha estat culpa meva, m'he oblidat. M'he despistat per complert. Vale. No pot ser. Haig de fer una cosa rere l'altra. Re de fer diverses coses al mateix moment perquè és impossible. És impossible. Em despisto alguna. Vale. Intentaré estar més centrada. Fer una cosa rere l'altra i així que no em torni a passar. Vaig saber què li dono de sopar. És veritat. Bueno, ho sento i bueno, ara baixaré a baix i li demanaré perdó també a la mare. He de pensar en algú, perquè sempre em passa el mateix i m'oblido, així que em faré una senyal o algú per saber que en aquell moment m'he de trobar les bambes. Però bueno, ara de moment, mentre ho penso, vaig a escombrar-ho. Les errades. Aquelles coses que, si les contéssim, les que tenim cada dia, des que ens anem a dormir, bueno, des que ens llevem fins que ens anem a dormir, probablement estarien per sobre de 100. Formen part, són inherents al gènere humà. I l'important és ni maximitzar-les ni minimitzar-les. El que us hem intentat mostrar amb els sketchos que heu vist és com reaccionem la majoria de vegades quan tenim un error i com el model SOC ens planteja que és la manera més motivadora o la manera en què provoquem una millora en el nostre creixement a l'hora d'encarar-les. Sí, així és. Tal com està explicant en Jaume, no? Quan som humans i estem en procés d'aprenentatge sempre i tota la vida, no? Llavors, en aquest procés d'aprenentatge és normal i natural fer errades, cometre errades, no? Llavors, el model que pretén és intentar fugir d'aquestes reaccions com més reactives, no? Poso la culpa a l'altre, o poso excuses, o em queixo, o em sento superculpable, no? I actuar d'una altra manera, no? Com més simple. D'entrada, intentant veure quina és la meva responsabilitat i la meva part aquí d'assumpció. En segon lloc, que aquesta responsabilitat estigui realment proporcionada al fet que hagi passat, no? I prendre accions perquè això no torni a passar. Per tant, famílies, com a consell pràctic, sapiguem que les errades arribaran de tipus domèstic o també doncs, de més calat familiar. Identifiqueu on està l'errada, mireu primer cap a dintre quina és la part de responsabilitat vostra i amb això tindreu molt de guanyat i és una excel·lent oportunitat perquè les coses surtin millor la propera vegada. Us convidem a que ho posem a prova. Clar que sí. Que vagi molt bé. I bueno, espero que després d'aquest capítol reconegueu els vostres errors i pugueu millorar molt en aquest sentit. Bueno, ara sí que sí, una super abraçada!